Hi ha diverses raons per les quals col·laborar amb la ciència. Però la principal és que ara pots ajudar a millorar la salut i la qualitat de vida de les persones amb síndrome de Down. L'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques de Barcelona està treballant en diversos assaigs clínics que necessiten de la col·laboració de persones amb síndrome de Down, en què s'avaluaran les seves comorbiditats, com ara l'obesitat o el metabolisme de la glucosa i la seva relació amb la cognició i els efectes de tractament en el rendiment cognitiu i la funcionalitat en el dia a dia. Per tant, si et trobes a prop de Barcelona o tens possibilitat de viatjar a la ciutat per un o diversos dies, pots col·laborar. Gràcies a anys d'investigació i a la nostra experiència en la síndrome de Down, hem pogut donar resposta a moltes preguntes i trobar noves opcions de tractament. Però ens queda molt camí per recórrer. I per això necessitem la teva ajuda. Si tu o algun familiar té síndrome de Down, entra a la nostra web i coneix més raons per les quals val la pena participar en aquests assaigs clínics.